L'Associació de Varietats Locals és una entitat que se va crear el 2002 i un poc per impulsar la recuperació, la conservació, el foment de la biodiversitat cultivada a nivell de Balears. La podeu sembrar, podeu treure llavors, la podeu donar en el vostre veïnat, en el vostre amic. Cada any se poden fer les pròpies llavors. Les llavors són fèrtils. En canvi, les varietats híbrides el que fan és que d'un any a un altre degeneren i s'acaben sense tenir capacitat reproductiva. Que són varietats més adaptades aquí, a les condicions ambientals allà on se troben, seleccionades segons criteris de qualitat i no de productivitat. Nosaltres tenim aliments que són molt rics, per dir-ho així, i no cal d'empreses que ens donin a nosaltres perquè nosaltres els podem cultivar. Que si jo he de dependre de fora de les llavors, dels planters, de tot, a l'hora que hi hagi qualque tipus de pertorbació ambiental com ha passat, serem molt més fràgils. Per tant, si tenim aquests coneixements, aquestes eines, ens farà que a partir de demà tinguem major resiliència i major capacitat d'afrontar aquests moments, no? Jo no sabia que eren les varietats locals. Només les llavors aquestes que se compren així normals, però aquestes que són ecològiques, que diguem, doncs no ho sabia. Estem avalats per Consell Balear d'Agricultura Ecològica. Aquest taller, per exemple, els connecta directament en el que és el camp, en com se fa la llavor, en com se treballa a molts aspectes dels pagesos, quins productes hi ha i sobretot que se consciencia en el medi ambient, en conservar una cultura i unes tradicions que venen de temps molt llunyans.